Malauradament, aquestes situacions es donen. Hi ha professionals que no estan lo suficientment preparats per parlar ja no de sexualitat, sinó de mutilació genital femenina a l'aula, ni enlloc. Ens trobem amb professionals que tenen estereotips, prejudicis o que directament són persones racistes i així ho manifesten, que considerem que no són aptes per acompanyar a les supervivents de la mutilació genital femenina ni a ningú de les comunitats on es practica la mutilació genital femenina. Bé, és cert que és important parlar de què és la mutilació genital femenina, quins són els motius, quines són les causes, per què les comunitats insisteixen en seguir practicant-ho. Però també és molt important formar-se per poder transmetre la informació correctament.